En una botiga de Viladecans, un 4 de gener a la nit, 3 joguines parlaven entre elles. Psst, escolteu, Va dir la nina Berta. us heu fixat que nosaltres no ens han comprat? És veritat, digué el camió Ramon. Els reis arriben demà i ningú ha pensat en nosaltres. Sí, jo vull fer feliç un nen o una nena i que jugui amb mi, va dir el xai Nil. Llavors la Berta digué. Jo sé que l'arribada dels reis es fa a l'àtrium i tinc un pla per sortir d'aquí. Així que escolteu, esperarem que tanquin la botiga i aprofitem. I dit i fet, al matí següent els 3 amics van fugir de la botiga a la recerca de l'àtrium, però no sabien ni on eren ni com arribar-hi. Es trobaven perduts a la ciutat. Mireu, serà això l'àtrium? Va preguntar la Berta. No ho sé, sembla que sí, és un edifici gran, amb gent, digué en Ramon. Vinga, doncs, comprovem-ho! Però en entrar a l'edifici de seguida van veure que no era el que esperaven. Ai, quin mal! Va dir en Ramon. Crec que no és aquí. Marxem! I així les 3 joguines van continuar el viatge que els duria per diferents indrets de la ciutat, com l'església de Sant Joan, l'Ajuntament, on van recórrer els passadissos buscant els reis, fins i tot van trobar el famós mamut de Viladecans, però ell tampoc els va poder ajudar. Tot descansant en un parc, uns ocells màgics els van dir: si busqueu els Reis Mags, una esplanada plena de nens i nenes heu de trobar. Es van posar en marxa de nou i en arribar al camp de futbol de la Torre Roja, el xai Nil va dir: doncs aquesta és una esplanada gran i hi ha nens i nenes, segur que ja hem arribat. Ells no havien jugat mai a futbol, però de seguida es van engrescar. Massa i tot. Gol! Llavors la Berta va dir: Aquí no és, s'està fent fosc i encara no hi ha rastre dels reis. Vinga, Ramon, accelera! a les seves ordres! Agafeu-vos fort! En arribar a un carrer ple de botigues, van veure que totes les joguines eren molt modernes. Ostres, digué el camió, us heu fixat? Nosaltres no portem cap botó, ni cap cable, ni cap llum. I en Nil afegí: som joguines avorrides i massa senzilles. Sabeu què? El millor serà que ens amaguem. Cap nen ens voldrà. I així va ser com els nostres amics, tristos i abatuts, van anar a amagar-se on ningú els pogués trobar. Un cop dins, quines sorpreses van endur! No estaven sols. Altres joguines, velles i desgastades, hi vivien amagades. Qui hi ha? Què voleu? Va preguntar l'ós Nicolau. Hola, senyors! Som 3 joguines, que venim a amagar-nos. Cap nen ens vol i hem pensat viure aquí. Respongué la nina. Com que cap nen us vol? Això no és veritat. Tots els nens volen una joguina. Jo pensava com vosaltres, i mireu-me, vivim sol a les fosques. Si fos àgil i jove com vosaltres, aniria a trobar els reis per poder jugar amb un nen. Tens raó, jo vull fer feliç un nen o una nena. Ens podeu guiar fins l'àtrium? Exclamà la nina. Esclar que sí, els Reis Mags són molt més a prop del que us penseu, justament a sobre vostre. Busqueu i seguiu la llum màgica. Ella us guiarà. Correu, correu, que ja són aquí. Bona sort! Vinga, ràpids, amics, que ses majestats ja estan aquí. I vosaltres, nens i nenes de Viladecans, creieu que els nostres amics arribaran? No ho sento. I voleu que arribin els Reis Mags d'Orient? Doncs ja els tenim aquí!
Benvinguts, Reis Mags d'Orient!